Entonando el himno número 14 del himnario en catalán, La Gran Llum. Tal com estem, farem una oració. Pare nostre que estàs en el cel, gràcies perquè sabem que sempre estàs al nostre costat. Sabem que ens ajudes amb tot, no vols que els teus fills ni es perdin ni passin mals moments. Ara et demanem que les paraules del Josep siguin beneïdes per tu i aprenguem de tot el que ell vol transmetre. En nom de Jesús, amén. Convido a tots els nens que vulguin i puguin passar aquí endavant, que explicarem una història molt curteta. Seieu cap aquí, sisplau. Ràpidament, els que vagin arribant, agafeu una bosseta d'aquestes que tenim material, com cada dissabte, que podem treballar. Agafeu una bosseta i seieu-vos, d'acord? També podeu seure aquí, si voleu, en aquesta cadira d'aquí, si no cabeu tots, d'acord? Molt bé. Molt bé, anem passant, aviam. Us en recordeu que la setmana passada vam parlar de Déu creador, que ens ha format amb les seves mans, oi que sí? Amb una mica de fang ens havia creat. Doncs les mans tenen, com tota la pell del cos, el sentit del tacte. Us en recordeu? Això ens ajuda a poder tocar, a poder fer carícies, a poder sentir la gespa quan anem sense sabates, a sentir les abraçades de la gent que ens estima. Oi que sí? Avui us explicaré la història d'una nena que es diu Helena. Aquesta nena és de l'escola d'Urgell. He parlat amb els seus pares i m'han donat permís per parlar d'ella avui. És una nena molt maca i molt intel·ligent, però ella té un problema a la pell, té una malaltia. Té un tipus de piel atòpica, no sé com es diu això en català. El seu problema és molt profund. Sabeu per què?
perquè sense que ella faci res, de cop li comença a picar molt, com si un mosquit l'hagués picat moltes vegades en tot el cos. Tu també, oi que sí? Hi ha moltes persones que tenen aquest tipus d'afecció. Doncs de vegades arriba la nit i l'Helena no pot dormir perquè li pica tant i tant que no aconsegueix dormir. I els pares es porten tota la nit desperta amb ella fins que siguin les 4 del matí, de la matinada, i ja no pot del cansanci i s'acaba dormint. I moltes vegades l'Helena arriba a l'escola dormida. Bueno, a la Bíblia hi ha molts exemples de gent que també està malalta, no només d'enfermetats de la pell, sinó de diferents tipus de parts del cos. I a l'Helena, els seus pares intenten provar diferents tipus de medicines o de cremes perquè sigui una mica més lleuger aquesta molèstia que ella té. Això no impedeix que l'Helena sigui feliç, una nena feliç, i amb tot el que li passa, encara i així, s'ho passa molt bé a l'escola i també amb els seus pares. A la Bíblia ens explica, avui explicarem la història de gent que tenia una malaltia que es deia lepra. Sabeu? Alguna vegada has sentit? Molt bé. Els hi surten unes pupes a la pell i a poc aquesta pell es va trencant i van perdent això. Com identificaven a la gent que estava malalta? Sentiu, aviam? Què és això? Doncs totes les persones que tenien aquesta malaltia tenien que portar una campana amb ells mateixos i tenien que allunyar-se una mica de la gent que no estava malalta. Sabeu per què? Perquè com que tenien por de que es contagiïn, apartaven aquesta gent i ells portaven la campana per avisar que estaven malalts. Doncs hi havia un home que estava molt trist perquè tenia aquesta malaltia i no hi havia manera que es curés. I un dia Jesús estava passant per un lloc on ell era i es va apropar corrents cap a Jesús, encara que ell no es podia apropar a la gent que no estava malalta. Però ell es va apropar a Jesús i li va dir: Jesús, Jesús, si tu vols, sé que em pots curar. I Jesús què li va dir? Que sí o que no? Jesús li diu: clar que vull, home, clar que vull que estiguis bé. Doncs sigues net. I Jesús es va apropar sense por cap a aquest home, li va fer una abraçada i li va dir: ja està, ja estàs curat, ja pots marxar, no diguis res encara. Ves al sacerdot, dona-li l'ofrena i després ves amb la teva família. Però aquest home estava tan content que se va anar i li va dir a tot el poble el que Jesús havia fet per ell. I a vegades nosaltres patim certes malalties o patim algunes coses que ens fan trist, van passar moments tristes, però de totes maneres tenim que ser conscients que Jesús està amb nosaltres i ens vol curar. Ens vol fer lliure de totes aquelles dolències que ens envolten. I encara que l'Helena no pugui fins ara superar aquesta malaltia que té, no li impedeix creure que Jesús l'estima i arribarà un moment en què ja no tindrem més problemes, oi que sí? Quan Jesús vingui, serem novament restaurats i serem com Adán i com Eva, noves criatures, sense malalties, sense dolor, sense llàgrimes i viurem tots junts feliços i contents. Només tenim que creure en Jesús i acceptar la seva salvació. D'acord? A les bossetes teniu cremeta perquè podeu posar-vos a les manetes, que ara amb tant gel hidroalcohòlic ens queda molt sec, és crema. Podeu posar-vos, d'acord? I també hi ha activitats per fer. Ara tornem amb els pares i escoltem la història dels grans.
Farem la lectura bíblica que és a Efesis 6:12. Perquè no hem de lluitar contra adversaris de carns i ossos, sinó contra sobiranies, contra poders, contra els dominadors d'aquest món de tenebres, contra les forces espirituals del mal que habiten a l'espai. Que Déu beneixi la predicació de Josep Antoni. Bon dia a tots. És un privilegi un dissabte poder compartir la paraula amb vosaltres. Avui he escollit un tema que em sembla força interessant i estic en deute amb Jürgen Moltmann, un teòleg luterà que en un cert moment va reflexionar parcialment sobre aquest tema. El títol d'avui porta Laberints diabòlics d'amor. M'agradaria recuperar el text que ens ha servit d'introducció, perquè no ens toca de lluitar contra les realitats humanes, sinó contra les potències i les autoritats, contra els que dominen aquest món de tenebres, contra els espírits malignes que són a les regions celestials. Aquestes paraules de Pau dirigides als efesis ens recorden una realitat que nosaltres no podem experimentar empíricament, però és una realitat present. La Bíblia evangèlica catalana tradueix que tenim lluita contra forces espirituals del mal que habiten a l'espai. És una realitat difícil, és una realitat que se'ns escapa, però és una realitat present. En el verset anterior, Pau ens diu que hem de fer front als atacs astuts del diable. Vivim en una societat actual que parlar del diable, de certs aspectes, no és massa popular, però la Bíblia ens recorda, i Pau en particular, que nosaltres hi ha una realitat que no som capaços de copsar del tot, però que és una realitat present. El diable hi és, i en aquest món que ens toca viure és una realitat. Com deia, aquesta afirmació pot semblar d'una altra època, d'un altre moment, però la realitat és que el diable, l'adversari, és una realitat en el món en el mateix moment de la creació. Des del moment que Déu crea l'home, l'adversari, el diable, hi és present. Aquest ha intentat i continua intentant ajudar-nos de Déu i de la salvació que podem trobar en Jesús. Aquest procura generar tota mena de dubtes, tota mena de situacions que tenen com finalitat última portar-nos a qüestionar l'existència de Déu o bé, si creiem en Déu, en la seva bondat i en el seu amor vers nosaltres. Per si això no fos suficient, vivim en un món complex, en un món cada dia més complex, diria jo. El darrer any, tots nosaltres hem patit les conseqüències d'una pandèmia per la qual ningú de nosaltres estava preparat. Les diferències entre rics i pobres cada dia són més acusades. Vivim en un món globalitzat on els problemes es multipliquen. I aquí és on vull recuperar les paraules de Jürgen Moltmann. Ell, en un llibre que va escriure fa molts anys, ell va utilitzar una expressió que era els laberints diabòlics de l'amor. I me volia apropiar d'aquestes paraules, de la paraula laberint. I m'agrada molt l'expressió laberint, perquè el laberint és un espai en el qual un s'endinsa i difícilment troba la sortida. I això passa en la nostra vida, en el món que vivim. Moltes vegades ens endinsem o ens trobem en situacions en les quals no veiem la sortida. És com estar en un laberint i no veiem com sortir. I aquesta realitat està provocada pel diable. El laberint és una expressió interessant en aquest sentit. Aquests laberints que sacsegen la nostra vida, que la dificulten, també hem de reconèixer que d'alguna manera són responsabilitat nostra, perquè són la conseqüència directa de la nostra decisió de viure al marge de Déu. Déu ens ha creat lliures i moltes vegades prenen decisions errònies. I aquestes decisions errònies generen problemes i dificultats. Moltmann, en el mateix escrit, utilitzarà una altra expressió que m'agrada moltíssim i és l'expressió cercles diabòlics.
I m'agrada l'expressió cercle, a part perquè m'agraden les matemàtiques, però el cercle és un espai tancat. I quan un està dintre d'un espai tancat, no hi ha sortida. I a vegades en la nostra vida, en el món que vivim, ens trobem immersos en cercles. És com si estiguéssim tancats en un cercle i no veiéssim com sortir, com fugir d'aquesta realitat que ens envolta. Aquesta realitat de cercles. No solament són cercles que ens afecten a nosaltres individualment, tots tenim els nostres cercles. Tots tenim les nostres situacions en les quals no veiem la sortida. Estem allà immersos i no veiem com sortir. Però també hi ha uns cercles que van més enllà de nosaltres, uns cercles que sacsegen la nostra societat, el món en el qual vivim. I voldria repassar 5 cercles que me semblen que són una realitat en el món que ens trobem. Fixeu-vos, intento combinar les dues expressions, laberint i cercle, perquè me sembla molt interessant, perquè tots dos plantegen el neguit, l'angoixa que suposa estar en un espai del qual no veus sortida o un espai en el qual camines i vas cap a un costat i a l'altre i no veus com sortir. El primer cercle que volia esmentar o comentar amb vosaltres és el cercle de la pobresa. L'afany, la malaltia, la mortalitat precoç, l'explotació, la dominació de classes són realitats que posen de manifest la pobresa que colpeja la nostra societat. Vivim a Occident, vivim en un país suposadament ric, però cada dia hi ha més persones pobres. Cada dia, caminant pels carrers de la nostra ciutat, veiem persones que no tenen on trobar protecció, tenen que viure en el carrer. Cada vegada trobem més persones que no tenen recursos i necessiten de l'ajuda dels altres. Aquesta és una societat i una realitat que ens colpeja. La pobresa, evidentment, és el primer cercle que el diable ha generat. Aquell que es troba en una situació desesperada, com pot trobar Déu? Com pot veure Déu en el món en el qual se troba? Aquesta és la nostra realitat i la pobresa en els nostres països moltes vegades aboca la gent a les drogues, a la delinqüència, i això genera a vegades que persones acaben en la presó i entren en un cercle viciós, un cercle del qual no veuen la sortida. En els països subdesenvolupats o anomenats subdesenvolupats, la pobresa és una realitat degut a l'explotació dels rics sobre els pobres, el neocolonialisme. Aquest és una realitat del nostre món. Com trencar aquest cercle de la pobresa? Com trobar esperança davant d'aquesta realitat que colpeja moltes persones? El segon cercle del qual voldria fer esment és el cercle de la violència. I quan parlem de violència no parlem únicament de guerres, parlem de violència de gènere, parlem de bandes, de delinqüència, d'explotació dels altres, del maltractament psicològic dels altres. La violència no solament s'exerceix donant un cop, se pot exercir de moltes formes i és evident que la violència és omnipresent en la nostra societat. La violència té una altra cara, l'opressió dels febles per part dels poderosos, dels rics. Quants són explotats, quants són oprimits d'una forma molt subtil. La violència solament genera més violència. Fixeu-vos, pobresa i violència van lligades de la mà. Com veure Déu en un món on hi ha pobresa i on hi ha violència? Aquest serà l'intent que farem en la segona part. El tercer aspecte o el tercer cercle diabòlic és la discriminació. I quan parlem de discriminació, no solament parlem de discriminació racial, econòmica, cultural, també podem parlar de discriminació espiritual. Quan pensem que som millor que els altres, quan ens considerem superiors als altres, quan ens posem nosaltres per damunt dels altres, estem discriminant. Quan percebem a les altres com inferior, podem deshumanitzar les persones, podem ser indiferents a la pobresa, podem exercir la violència sobre ells. Alguns, per referir-se a aquesta situació que colpeja el nostre món, ha parlat d'infrahumans. I és una expressió sumament interessant perquè infrahumà és com si estiguessis per sota de la humanitat. I a vegades tenim a persones al nostre voltant que la nostra societat percep com infrahumans. I quan a l'altre el perceps com infrahumà, no tens cap mena de consideració vers a ell. També vivim en una societat capitalista on el que és important és produir. I a vegades els poderosos utilitzen a les persones com si fossin un engranatge d'una gran maquinària. A vegades són anònims, únicament treballem
perquè altres puguin viure millor que nosaltres i estem en un engranatge on despersonalitzem a les persones. Quan deia d'una discriminació espiritual, aquesta és una realitat també. Moltes vegades percebem els altres com pecadors. I percebre l'altre com pecador és desconèixer la teva pròpia realitat. Tu també ets un pecador. Me venen a la memòria, on venen al record les paraules de Jesús quan la porten la prostituta. Qui estigui lliure de culpa, que llenci la primera pedra. Tots van escampar la boira, tots van marxar. Tots van a reconèixer, mirant dins seu, que també eren pecadors. A vegades es parla de la trilogia de la retribució i a vegades se diu a tu et van bé les coses perquè fas bé les coses, a tu t'estan anant malament les coses perquè no les fas bé. Això és una barbaritat. Jesús els va preguntar, en certa ocasió li van preguntar, qui ha pecat? Els seus pares o ha pecat ell? I Jesús va dir, cap d'ells, ni els seus pares ni ell ha pecat. El món que vivim és un món que ens colpeja, independentment de la nostra realitat en Déu. Hem de ser molt prudents. I aquí, per evitar la discriminació, hem de mirar el rostre de l'altre, mirar els seus ulls, perquè si el mirem, el percebrem com som nosaltres mateixos, un de nosaltres. El quart cercle és la destrucció de la natura. És indiscutible, i això no qüestiona ningú pràcticament, que hi ha un canvi climàtic. Hi ha una crisi ecològica, i aquesta crisi ecològica és responsabilitat dels éssers humans. Hem viscut durant molt de temps d'esquena a la natura. Hem viscut com si fos una eina que podrien explotar sense tenir cap mena de conseqüència. Fa un any que patim una pandèmia i cada vegada estan sortint més estudis científics que posen de manifest que probablement aquesta pandèmia és la conseqüència de la forma de viure dels éssers humans, de viure d'esquena a la natura, d'explotar-la d'una forma desproporcionada sense cap mena de consideració vers ella. Tot això ens hauria de fer pensar per què destruïm la natura únicament a l'única finalitat d'enriquir-nos, més enllà de qualsevol altra consideració. Davant d'aquesta situació de pobresa, de violència, de discriminació, de destrucció de la natura, com podem continuar creient en Déu? I aquesta és una pregunta fonamental. I el 5è cercle diabòlic, i torno a insistir, diabòlic, perquè jo crec que el diable està darrere de tot això, és intentar que oblidem a Déu, que el traiem de la nostra realitat. Molts pensen que Déu no existeix. Es parla de l'amor de Déu. I si Déu no existeix, i fos així, què ens queda a nosaltres? Ens queda només aquesta vida en la qual estem. No ens queda cap mena d'esperança ni il·lusió. Alguns creuen en Déu i, per tant, no s'han oblidat de Déu, però han creat un Déu a la seva imatge i semblança. Déu ens ha creat a la seva imatge i semblança, però nosaltres moltes vegades el que fem és el procés contrari. Creem Déu a la nostra imatge i semblança. I al crear Déu a la nostra imatge i semblança, participem activament d'aquests cercles diabòlics. Tots aquests cercles diabòlics que sacsegen la nostra societat, la nostra realitat, que ens afecten d'una forma més directa o indirecta, tenen una explicació tan senzilla com l'ego. Quan posem l'home en el centre, quan ens posem en el centre i oblidem a Déu, com conseqüència de posar-nos en el centre, generem pobresa perquè som indiferents als que estan al nostre costat. Generem violència perquè no respectem el que està al nostre costat, no respectem el nostre proisme. Quan ens posem en el centre i ens creiem millor que els altres, discriminem els altres, de la forma que sigui, per la seva origen, perquè espiritualment no compartim la seva fe, perquè consideren que s'equivoquen en la seva vida, per la raó que sigui. I, evidentment, no respectem la natura, no respectem allò que Déu ha creat. I, per altra banda, ens convertim en Déu. Som nosaltres els nostres propis déus. Però què podem fer com creients? Quina resposta ens dona la paraula de Déu? Quina resposta ens dona l'Evangeli per d'alguna manera trencar aquests cercles en els quals moltes vegades ens podem trobar immersos? Aquests són cercles que afecten a la nostra societat, però potser nosaltres també tenim els nostres cercles, dels quals ens veiem angoixats. Jesús dirà: jo sóc el camí, la veritat i la vida. L'única resposta a aquesta realitat que ens colpeja és Jesús. I fixeu-vos, m'agrada l'expressió, jo sóc el camí.
Fixeu-vos, un camí té un inici. El camí pot ser de moltes maneres. Podria ser en línia recta, podria donar més toms, més corbes, però Jesús és el camí. La nostra vida, la nostra relació amb Jesús és un camí. Pot tenir pujades, pot tenir baixades, però hi ha un principi i una fi. Hi ha sortida. En canvi, un cercle, que és la proposta del diable, és un espai tancat. Fixeu-vos, jo puc començar aquí, dono la volta i torno al punt de sortida. Dono la volta per l'altre costat i torno al mateix punt de sortida. No hi ha sortida, no hi ha possibilitat. Fixeu-vos quin contrast més meravellós. Jesús ens proposa un camí que ens dona il·lusió, esperança, que ens engresca. En canvi, el diable ens fica dintre d'un cercle del qual no podem sortir. Això ens parla d'un Déu d'amor. Jesús ens parla d'amor i ens proposa alternatives. Faré un repàs d'alguns texts bíblics que tenen relació a aquests cercles d'alguna manera. Quan parlem de la pobresa, me voldria fer ressò d'un passatge que es troba a l'Evangeli de Mateu, dintre de les benaurances. Jesús dirà: feliços els humils perquè posseiran la terra. Fixeu-vos, els humils, els que no tenen, Déu, Jesús, els diu: ei, tingueu esperança, posseireu la terra. Feliços els que ploren perquè seran consolats. Quantes persones no ploren? Quantes vegades no plorem? I Jesús diu: no patiu, jo us donaré consol. Un consol que us reconfortarà plenament. Feliços els que tenen fam i set de ser justos, perquè seran saciats. Aquest text ens parla de com Jesús ens dona esperança, ens proposa un món en el qual aquest cercle de la pobresa, aquest cercle de la humiliació de moltes persones, aquest cercle que ens porta moltes vegades a la desesperació, serà trencat. Jesús ens dona esperança en aquest sentit. L'Evangeli ens proposa una alternativa plena d'il·lusió, que ens han d'engrescar, que ens ha de fer veure més enllà de la realitat que ens colpeja dia a dia. Quan parlem de la violència, en aquest cas voldria fer-me ressò de 3 passatges. El primer el trobem en el moment que Jesús és d'alguna manera detingut per les autoritats. Llavors Jesús li diu: torna l'espasa al seu lloc, que tots els que empunyen l'espasa moriran. És curiós, és un passatge que sempre m'ha cridat l'atenció. Se'm resulta difícil imaginar-me l'apòstol Pere, el deixeble Pere, a una espasa. Em resulta difícil imaginar-me un creient a una arma. I fixeu-vos, Pere treu l'espasa. I l'acció era noble, havia que defensar Jesús, el volien detenir. I Jesús què li diu? Guarda la teva espasa, no toca fer ús de la violència. I fixeu-vos què diu, el que fa servir la violència el matarà en certa mesura. Jesús ens proposa un missatge radical en quant a la violència. El passatge també el trobem a Mateu, capítol 5, versets del 44 al 46. Jesús dirà: doncs jo us dic, estimeu els vostres enemics. Com estimar els enemics? Vaya missatge més radical. Quan tinc un enemic, el fàcil és massacrar-lo si puc. Però Jesús ens proposa una cosa completament radical, diferent. Ens proposa que l'estimem. Aparentment, que difícil és això. Ja ens costa estimar els que tenim a prop. Quan difícil pot ser o és estimar el que em fa la guitza, el que és el meu enemic. Però Jesús no es queda en això. Diu: pregueu pels que us persegueixen, perquè sigueu fills del vostre Pare del cel, que fa brillar el sol damunt de bons i dolents i fa ploure sobre justos i injustos. Què si estimeu els que us estimen? Quina recompensa us guanyeu? No fan també els mateixos els publicans? Jesús ens proposa un evangeli diferent. Ens proposa unes bones noves totalment radicals. Ens proposa trencar el cercle de la violència. Ens proposa estimar els enemics. Ens proposa estimar-los com ens estimem a nosaltres mateixos. El missatge de Jesús és un missatge que va més enllà, que intenta trencar les barreres. Com deia a Mateu 22:39, estima els altres
com a tu també t'estimes. És una proposta radical. És una proposta que trenca qualsevol tipus de violència. I Jesús ens proposa estimar per damunt de tot i que trenquem aquest cercle de la violència. La violència solament genera més violència i l'única manera per trencar aquest cercle és estimar. Fàcil és? No, és molt difícil, però aquesta és la proposta radical de l'Evangeli. Quan parlem de discriminació, ja sigui racial, econòmica, cultural, espiritual, de la mena que sigui, a Mateu 23:11 Jesús dirà el següent: i el més important entre vosaltres ha de ser el vostre servidor. Jesús trastoca l'ordre social, trastoca les qualificacions que fem els humans. Fixeu-vos, el més important serà el menys important i el menys important serà el més important. Què està dient Jesús? No hi ha diferències, tots sou iguals. No hi ha cap diferència entre vosaltres. Tots vosaltres sou creació meva, tots vosaltres sois fills de Déu i tots sou iguals. Què és això de jo soc més important que tu? Això no està a l'Evangeli, això és humà només. Per Déu tothom és important. Pau va entendre perfectament aquest missatge i a l'epístola als Gàlates, un passatge que tots coneixem però que a vegades no hi pensem o no l'apliquem. Diu, ja no hi ha grec ni jueu, esclau ni lliure, home ni dona, tots sou un de sol en Jesucrist. Jesús ens proposa trencar qualsevol diferència. Dona el mateix la teva origen, la teva condició, la teva situació econòmica, la teva posició social. I no importa el teu sexe, si ets home o dona, no importa. En Jesús tots som iguals. Què és això de discriminar pel teu origen i la teva condició, per la teva posició? Quantes vegades oblidem això? Quantes vegades no ens en recordem la radicalitat d'aquest missatge? Jesús ens proposa trencar les discriminacions. Ens proposa que ens considerem família en el sentit ple i absolut. No hi ha ningú que sigui millor que un altre. Tots som iguals en l'Evangeli i en Jesús. Tots nosaltres som creació de Déu. No hi ha ningú de nosaltres que sigui millor que l'altre. I aquí me voldria fer ressò de com Jesús percep a les persones. Ell es va humanitzar, va viure entre nosaltres. Hi ha un passatge, no és l'únic, que trobem a Marc 6:34. Ell dirà el següent: en desembarcar, veia una gran gentada i se'n va compadir, perquè anaven com ovelles sense pastor. I m'agrada aquesta mirada, la mirada de Jesús. Segur que va mirar profundament aquella gent i va pensar, ostres, quina necessitat tenen de tenir orientació, quina necessitat tenen tan gran de trobar un camí que doni sentit a les seves vides. Jesús és aquest camí. Ell ens mira amb tendresa, ens mira als ulls a cadascú de nosaltres. És curiós com el propi Evangeli diu que cada un dels nostres cabells ell els sap quants en tenim. És curiós. Vol dir que ens coneix en profunditat, que es preocupa de nosaltres molt més enllà del que nosaltres puguem arribar a entendre com humans. Quan parlem de la destrucció de la natura, Jesús també. És curiós com Jesús, quan va viure entre nosaltres, ell s'apartava per trobar-se amb Déu enmig de la natura. Per ell la natura era important. Les seves paràboles estan plenes d'imatges de la natura. I és curiós, a Lluc 12:27 trobem un passatge sumament conegut per tots nosaltres, però diu: fixeu-vos com creixen els lliris, no treballen ni filen, però us asseguro que ni Salomó, en tota la seva magnificència, no anava vestit com cap d'ells. I si la herba, que avui és al camp i demà la tiren al foc, Déu la vesteix així, molt més farà per vosaltres gent de poca fe. Fixeu-vos, els lliris del camp, qui no se meravella quan els observa? I el text ens diu, si Déu ha creat tot això, com vosaltres no la respecteu en certa mesura? Com no gaudiu d'això que jo us proporciono? Com podeu viure d'esquena a la natura? I si jo em preocupo per la natura, sóc capaç de donar aquests béns, quant més no faré per vosaltres? A vegades ens escapa totes aquestes coses, ens escapa veure en la natura l'amor de Déu,
en les coses més senzilles. Si Déu es preocupa, estima d'aquesta manera coses tan senzilles que és capaç de donar-los aquesta bellesa, què no farà per nosaltres com fills seus? El cinquè cercle, que és el cercle de l'oblit de Déu, i és indiscutible que el diable s'ha intentat fer una cosa, és distorsionar la imatge de Déu, generar un Déu poc atractiu, un Déu que en lloc de generar atracció, generi rebuig. I algú pot preguntar, i com puc conèixer Déu? I Jesús ja va contestar aquesta pregunta. Felip li diu, Senyor, mostra'm el Pare i ja en tenim prou. Jesús li diu, tant de temps que estic amb vosaltres i no m'has conegut, Felip? Qui m'ha vist a mi, ha vist el Pare. Com pots dir tu, mostreu-nos el Pare? Penso que aquest text és un text fonamental, perquè ens parla de Déu, ens parla de Déu. Déu és Jesús. Déu s'ha manifestat en la vida de Jesús. Quan nosaltres llegim l'Evangeli, llegim a Jesús, llegim el que va fer, perquè ell més que parlar va fer, automàticament coneixem el Déu del qual ens parla la Bíblia. D'un Déu que és capaç d'humanitzar-se, d'un Déu que no s'oblida de nosaltres. I en aquest sentit hi ha un verset que es troba en el missatge de l'Odissea, molt conegut per nosaltres, que diu el següent, mira, soc a la porta i truco. Si algú escolta la meva veu i obre la porta, entraré a casa seva i menjaré amb ell i ell amb mi. Fixeu-vos, nosaltres ens podem oblidar de Déu, podem negar la seva existència, podem crear-nos un Déu a la nostra imatge i semblança, però Déu no s'oblida de nosaltres. Déu està a la nostra porta, està a la porta del nostre cor, ell pica i espera de nosaltres que l'obrim. I fixeu-vos lo meravellós. Diu, si obrim, entraré a casa vostra, seuré amb vosaltres i soparé, menjaré amb vosaltres. I si pensem en el que representa seure a taula i menjar, quin moment més agradable hi ha quan te trobes en algú i pots compartir els aliments, seus a taula i gaudeixes de compartir. És un moment especial. I Jesús vol tenir aquest moment especial amb nosaltres. Vol que obrim i entrem i estiguem en ell. Pau, fes-se ressò d'aquest Déu. Hi ha un himne que trobem a la carta als Filipencs, capítol 2, versets del 5 al 7. Diu el següent, tingueu els mateixos sentiments que tingué Jesucrist. Ell, que era de condició divina, no es volgué guardar gelosament la seva igualtat amb Déu, sinó que es va fer no res, prengué la condició de servent i es feu semblant als homes. Ens parla d'un Déu que ens estima tant que és capaç de deixar tots els privilegis per viure entre nosaltres i patir com cap de nosaltres ha patit. Quin Déu podem trobar millor? És un Déu molt diferent del que moltes vegades proposen o ens proposen. Aquest és un Déu d'amor, un Déu que es dona, un Déu que ens dona esperança, un Déu que vol trencar aquests cercles, però per trencar aquests cercles també necessita de nosaltres. Per anar finalitzant, m'agradaria ara fer-me ressò de les paraules d'un teòleg que es diu José María Castillo. Ell parlant del Déu, dels cristians, dirà el següent. Dios, en Jesús, no solo quiso hacerse humano, sino algo mucho más extremo y radical. El despojo de Dios en Jesús fue total y por eso asumió la condición y la forma de vida del último de los humanos, el esclavo. ¿Y esto por qué? Porque en los últimos de este mundo no hay poder, no hay saber, no hay dignidad. ¿Qué hay entonces en ellos, en los últimos? Solamente humanidad. Són unes paraules d'una profunditat increïble. Si pensem en la vida de Jesús, Jesús va néixer en la pitjor condició possible, marginat, en un racó, apartat de la vista de tothom. Com va morir? Penjat en una creu, com un delinqüent, de la pitjor forma possible. Fixeu-vos, no va fer servir el poder. La seva saviesa va passar, en certa mesura, desapercebut.
i va morir de forma indigna. Fixeu-vos, els poderosos, els savis, el van rebutjar. Qui el va acceptar? Els pobres, els marginats. Jesús va venir a trencar aquestes diferències. Es proposa una esperança on aquests cercles diabòlics de la pobresa, la violència, la discriminació, la destrucció de la natura i l'oblit d'ell mateix sigui una realitat del passat. Déu, que s'ha manifestat en Jesús, ens proposa una esperança on la pobresa serà una cosa del passat, la violència no existirà, on la discriminació on no serà una realitat, on tots gaudirem dels privilegis de la mateixa manera, on podrem gaudir d'una natura reconstruïda com no hem tingut mai l'oportunitat de gaudir i tindrem l'oportunitat de compartir en Jesús, en Déu mateix. Per finalitzar, m'agradaria fer-ho en un passatge de l'Antic Testament. Es troba a Deuteronomi 4:9 i diu el següent: mira bé de no oblidar-te dels fets que has vist en els ulls i de no deixar que s'esborrin del teu cor tots els dies de la teva vida, fer-los conèixer als teus fills i als fills dels teus fills. Nosaltres tenim el privilegi de conèixer Jesús. Tenim el privilegi de conèixer d'aquest Déu que va deixar-ho tot per fer-se humà. Tenim el privilegi de conèixer un Déu que està disposat a donar-nos un món millor, on aquests problemes, aquests cercles en els quals es troba la nostra societat sigui una cosa del passat. Tots tenim els nostres cercles, els nostres laberints, i Jesús ens dona esperança, ens proposa una esperança on aquests cercles, aquests neguits, aquestes angoixes seran cosa del passat. Ell ens proposa un camí d'esperança. Però també ens proposa que aquesta esperança, aquests camins que nosaltres veiem en Jesús, els compartim, no només amb nosaltres mateixos, sinó amb aquells que ens envolten. Tenim un món que està necessitat d'esperança, d'il·lusió, un món necessitat del Déu del qual ens parla la Bíblia. Tant de bo que aquest Déu el fem nostre, el tinguem present en el nostre dia a dia i aquest Déu ens ajudi a sortir-nos d'aquests laberints, d'aquests cercles en els quals moltes vegades ens trobem immersos. Aquest és el meu desig per tots vosaltres aquest matí. Amén. Gràcies, Josep Antoni, per aquest missatge d'esperança i amor que ens has donat. Passarem ara a recollir les ofrenes que van destinades al pressupost combinat i mentre els diàcons recullen les ofrenes llegiré un text bíblic. Podeu passar ja. Tingueu present que qui sembra escassament collirà escassament i qui sembra abundantment collirà en abundància. Que cadascú decideixi per la pròpia consciència, no pas per força ni per compromís, que Déu estima els qui donen amb alegria. A més, Déu pot omplir-vos de tota mena de favors, de manera que, en tot i sempre, tingueu allò que necessiteu i encara us en sobri per contribuir a qualsevol bona obra. Amén.
Bé, germans, ara jo anunciaré l'himne, però de veritat, és que tinc que dir una frase. Aquest culte a mi m'ha tocat la fibra, però tant, ha sigut un dissabte fantàstic. Josep, gràcies, les teves paraules han sigut impressionants, m'ha agradat moltíssim. Avui has estat platòric, Bé, doncs tots junts cantarem l'himne 282, que és Brilla Jesús. Farem oració. Senyor i Pare, gràcies pel teu amor. Gràcies perquè un dia et vas fer home, vas viure entre nosaltres i ens dones esperança. Gràcies perquè tu has vingut a trencar aquests cercles en els quals a vegades ens trobem immersos. Gràcies perquè en tu trobem esperança, il·lusió per tirar endavant i fer front als reptes de la vida. Gràcies perquè tu ens estimes per damunt de tot. Gràcies perquè t'has donat d'una forma increïble. Ajuda'ns, Senyor, a ser receptius al teu missatge. Ajuda'ns a ser receptius a les teves paraules, a ser capaços de compartir aquesta esperança en aquells que ens envolten. Vine aviat, Senyor, queda't en cadascú de nosaltres i en els nostres neguits, les nostres preocupacions i en els nostres laberints personals. Ajuda'ns a sortir-nos d'ells i vine aviat. Tot això t'ho demano en nom de Jesús. Amén.